crees, diguem, bueno, hi ha qui diu que crees perquè no tens altra, no? Perquè és una cosa que surt de tu, no? I jo crec que està bé i segur que està en el fonament, no? Però després ha de venir un per a què, no? Perquè si només crees per tu o lo que a tu t'agrada, al final et quedes amb tu mateix, no? I jo penso que també, com a éssers humans, tenim unes funcions socials o unes funcions a veure amb els altres, de si crear a partir del teu pou interior, de tot el que has viscut des del ventre de la mare, diguem, si no és que creus també en alguna més transcendental, doncs des d'aquesta transcendència, i és un camí d'entrar cap a dintre teu, que ja és un misteri, i treure fora això, i alhora també posar això que estàs creant en diàleg amb el que està a fora, no? o la societat, a la realitat més propera, com pot ser casa teva, o pot ser a través, no sé, ara d'internet, a l'altra banda del món, no? Amb persones que estan creant o visquent coses o semblants o totalment diferents, no? Jo crec que la capacitat de l'artista també ha d'estar en saber fer el camí d'anada, de tornada, i de trobar un equilibri amb això. Jo crec que és una manera precisament d'acostar-se a la realitat, no? Tal com hi ha la ciència, hi ha la tècnica, hi ha altres maneres d'acostar-se a la realitat, no sé, mitjançant un microscopi o d'altres eines, diguem, a la creativitat que és a través no sé, de l'art o de l'artesania també, per què no? És una manera d'acostar-te a la realitat, de fer-te-la propera, de fer-la assequible i de posar-la en un llenguatge doncs, humà, no? Que bueno, és pels humans pels que estem, diguem, treballant, no? És una mena de pal de color marró, no? Ai, el Pol això de pal no li ha agradat. Em sembla que... Deixeu-me us expliqui. Les lents existien de feia temps i s'havia anat millorant la tècnica d'elaboració de les lents, però no se'ls havia acudit de posar-ne una darrere l'altra. I això és el que vam fer amb un telescopi, posar una lent que s'utilitzava com a ocular i una altra que era l'objectiu. Amb aquestes dues lents podies regular una distància, un pla focal, i enfocar objectes a llarga distància. Això va fer servir per mirar coses de terra, les naus enemigues que s'acostaven, però hi va haver un senyor que va fer una cosa tan senzilla, que és agafar i mirar el cel. I aquest senyor és el senyor Galileu. Les màquines eren molt complicades de regular la velocitat. Les primeres màquines de vapor no es podien utilitzar gairebé perquè era molt complicat que funcionessin i es poguessin instal·lar en una indústria. Què va fer el senyor? El senyor Watt va fer moltes millores, entre elles el regulador. És una cosa que al rotar, la màquina de vapor fa una rotació i això ens permet generar un treball. Doncs va col·locar una cosa molt senzilla, dues esferes que al moure's s'aixequen. Què és això? Això és una cosa, quan dona voltes de rotació, quan gira, la força centrífuga fa que les boles se separin. Això aixeca un element que en aquest cas anava connectat a un pistó que feia que hi hagués més pas o menys pas a dins de la màquina de volum i per tant que la màquina anés més ràpida o menys. Això és un dels primers enginys de certa complexitat i que van ser una millora i va permetre la revolució industrial, que no és poca cosa. A mi em costa, perquè jo soc un puntet rutinari. Aleshores, per exemple, quan vaig del punt A al punt B caminant, jo sempre vaig pel mateix camí. I m'he de forçar una miqueta a canviar la ruta per donar-li vidilla al cervell. O quan vaig a un restaurant i sé que aquella lasanya és tan bona, tendeixo a demanar sempre el mateix plat. Però clar, què passa? Que si sempre faig això, si sempre demano la lasanya, si sempre vaig per aquells carrers, acabo d'avorrir-me.